Parem dos, parem els dos dies. Parem, que no et passa la primera vegada senyora. No, no, no passa res, no passa res. Ho farem molt bé. Estem molt a punt per cantar. Primer cop enrere, després els quarts. Per cert, ja tinc de molt bon any. Entès molt bé, que ha estat un plaer estar aquí tu el 2014. Ens veiem d'aquí molt poquet a poc. Ah, per cert, una de les tres que s'agrada a mi és l'americana, aquella que es fa un petó després. 9 Tres quarts, no? 7 6 5 4 3 2 1